Iniciem ara la segona taula rodona d'aquesta jornada d'avui. Convidem a apropar-vos als 5 ponents que heu estat oferint ara les vostres ponències i disculpem, això sí, la Carmen Cabezas que ha de marxar, però gràcies per tot. Aquesta taula la moderarà Jordi Celles, vicepresident de l'Arts in Health International Foundation. Moltes gràcies. Gràcies, Anna. És l'última vegada que faràs això avui, aquest canvi, que al principi ha costat una mica i al final ja era com... Els hem anat canviant com molt fàcilment. Recte final d'aquesta jornada d'avui, per tant, dedicarem aquests minuts que ens portaran fins a les 2 en punt a tancar, a cloure aquesta jornada i, per tant, també és el moment que us convidaria a que, si teniu preguntes, si voleu intervenir, si voleu explicar alguna cosa concreta i específica, doncs també ho feu, aixequeu la mà i serà un plaer poder-ho fer de forma compartida. Em fa molta il·lusió tenir-vos aquí, a tots 4. M'agradaria, ja que és la taula, diguem-ne, més vinculada, tot i que en Guillem de Fac fa una mica la balança entre un sector i l'altre. La primera del matí hauria estat molt més en l'àmbit dels professionals de la salut, aquesta molt més vinculada a l'àmbit dels professionals de l'àmbit cultural. Sempre hi ha un debat en l'àmbit de la cultura que és aquest que va al voltant de què és aquella cultura professional, aquella cultura en la qual nosaltres acostumem a ser més habitualment espectadors i aquella cultura amateur, generalista, el grup de teatre del poble, la coral, aquella persona que escriu a casa per plaer, aquella persona que pinta a casa per plaer. Hi ha normalment aquesta certa, no diria que tensió, però sí un cert debat i fins i tot a vegades s'utilitza de forma pejorativa, la idea de dir no, això és amateur o això és professional. Aleshores, quan parlem d'art i salut, moltes vegades aquesta frontera, que si bé és un debat no tancat dins el món de la cultura i potser no ho ha de ser de tancat, i és i de forma permanent, quan parlem d'art i salut, això encara es filtra molt més, es trenca molt més, no? Fins a quin punt en som espectadors, fins a quin punt en som creadors, fins a quin punt el fet de practicar, de forma de ser protagonistes de diverses pràctiques culturals, no només com a públic, sinó també com a creadors, ens pot ajudar d'una manera fins i tot més activa. M'agradaria obrir aquesta taula parlant d'això i sentint les vostres reflexions respecte a aquest tema, la cultura professional, la cultura oficial, la cultura aquella a la qual només assistim i la cultura aquella de la qual nosaltres en som partíceps. Com tenim avui aquí, que tinc 4 caps del món cultural, aquest debat? Ens l'ha canviat d'alguna manera tot això que estem vivint? M'agradaria que comencessis tu, Marta, perquè des de la Fundació Carulla és un tema que especialment treballeu molt perquè el vinculeu amb l'àmbit educatiu, amb les escoles. Sí, jo crec que és, al final, crear aquestes dicotomies... Sí. Si voleu us podeu treure la mascareta Antoni i la Marta, i els altres 2 d'allà al final no, perquè compartireu micròfon. Pepe i Guillem. Us he dit els altres 2 amb massa confiança i no és així. El Pepe i el Guillem. Digueu. Crec que quan plantegem en la cultura dicotomies, com la cultura popular i la cultura més d'elit, o la cultura la que es crea més des de la base, amb la que es crea més des dels artistes o dels professionals, jo crec que al final tot suma i l'important és com construïm conjuntament des de tots aquests espais. I el que sí que penso és, abans t'ho deia, quina sort la gent que té aquesta capacitat artística o creativa, perquè té aquesta capacitat a l'hora d'expressar-se d'altres maneres i en moments de dificultat trobar altres llenguatges que no són els habituals i que no sempre és fàcil. I sí, jo crec que és, ho deia abans, molt interessant que tothom hi tingui accés a una formació artística per poder ser creador, però no només per poder ser creador, sinó per poder entendre, perquè al final la cultura i l'art també s'aprenen i hem de poder tenir aquesta oportunitat, que després ens donarà una motxilla molt més plena d'eines, d'habilitats i de competències per viure en aquest món d'incertesa en el que anem a viure. Toni, posa't en aquest jardí, va, una mica. Està bé. Jo tinc la sensació que la paraula creació, la paraula artista, estan fent una mica de mal. Potser en el seu moment van funcionar i van servir per coses, però ara de vegades empastifen i fan que
això, no? Que caiguem en la necessitat de fer bàndols, no? Tu ets creador, tu ets aficionat, tu ets artista professional, tu no. Jo, que també ho he descobert escrivint això d'avui, m'agrada aquesta idea de la capacitat de sorprendre's. No? És a dir, tinc la sensació que l'arribada a la creació artística és una arribada per sorpresa, no sé com dir-ho, per la voluntat de sorprendre's d'un mateix, sorprendre's del món. Aleshores, hi ha qui d'aquesta capacitat de compartir aquesta sorpresa aconsegueix, insisteixo, per tècnica, perquè s'hi pot dedicar, perquè té la sort de poder-hi dedicar hores, aconsegueix una major excel·lència, per dir-ho d'alguna manera, que un altre que no hi pot dedicar tantes hores. I evidentment que hi ha un talent i que hi ha una cosa innata, etc. Però jo crec molt en la possibilitat de, com deia Picasso, el treball, la inspiració ha d'arribar treballant. I per tant, és des d'aquesta actitud de sorprendre's respecte de les coses que et passen i respecte del món que trobes la manera de compartir-les. I un cop les estàs compartint és quan apareix la idea d'art. No? Si no hi ha algú que mira el que tu estàs proposant, tampoc no aquesta obra, que tu parlarà amb més coneixement de causa que jo, que m'estic posant realment en un jardí. Però jo moltes vegades he insistit molt a la gent que ve de l'àmbit amateur, de la gent que ve fins i tot de l'àmbit de l'activisme social, que intenten fer servir les arts com una manera d'incidir en la societat, etc. No receleu de la recerca de l'excel·lència. No és dolenta la recerca de l'excel·lència. Està molt bé. El que passa que per excel·lir has de tenir una sèrie de condicions que no sempre les tens. Però per mi això no invalida l'actitud inicial des de la qual et poses a relacionar-te amb tu mateix. De fet, vam fer un estudi fa uns quants anys, pocs, 4 o 5 anys, per fer el Pla Integral de la Música i estudiàvem diversos països europeus on veiem que la pràctica cultural d'anar a escoltar música clàssica en auditoris, en públic jove, era molt alta. No? I dèiem, què passa? Com pot ser que hi hagi països, no? A Àustria, Alemanya, que hi havia un nivell molt alt d'assistència? Es va trobar una correlació directa entre aquella gent que practica música per afició, que van a escoles de música, però no escoles per a un conservatori, per ser professional, sinó tota la gent que senzillament practica música, amb què llavors el país no té uns nivells molt més alts d'abonament, estàvem parlant d'un tema molt específic com la música clàssica, no? Però ens porta això, que al final, si tenim molta gent que pinta, doncs els museus que tenen pintures tindran un nivell molt més alt d'avaluació, el mateix amb la música o el mateix amb les arts escèniques o el teatre. Abans en Guillem deia que teníem una oportunitat, no? Deies, ostres, estem en un moment a nivell internacional de poder... O sigui, ho he apuntat, has dit, estava mirant, estaves a la jornada aquella a Nova York fa unes setmanes i estan molt avançats, fan moltes coses, però no estem tan lluny. Què vol dir això? O sigui, quines recomanacions també podem fer per dir, ostres, avui que tenim gent aquí del sector salut, del sector cultura, què podem, no? O sigui, com veuries allò de dir, mira, hauríem de fer això i això i això per poder, no és que sigui una competició que haguem d'arribar primers, però què és allò que podríem fer perquè és un terreny que està en un moment d'eclosió, en un moment de naixement tan incipient, on potser sí que nosaltres podem ajudar i contribuir, fins i tot liderar. Sí, ara vaig a començar negant el que he dit una mica, és a dir, per fer una mica d'ambient. Sí que estem en una posició de privilegi, però no oblidem que ens segueixen portant avantatge. És a dir, estem en una posició de privilegi en el sentit, em referia a que el nostre sistema públic de salut té d'entrada un prestigi i un consens social altíssim, no? I crec que aquest element, a l'hora d'operar, de treballar, de desenvolupar-se a l'àmbit d'això, ara parlo des del punt de vista de la cultura, desenvolupar-se a l'àmbit de la salut, tenir aquesta xarxa preparada i amb aquest consens social té una potencialitat que a ells els hi serà molt difícil arribar. D'altra banda, però, ells tenen diverses coses que crec que nosaltres hauríem de treballar. Una d'elles, per exemple, ara que estàvem per relacionar-ho amb el que acabo de comentar, és el tema de la formació artística. O sigui, qualsevol universitat americana tenen uns programes de formació però al·lucinants. Jo fa molts anys vaig tenir la sort que em van donar una beca de la Caixa, ens van fer l'orientation a la universitat que ara no me'n recordaré quina és, fatal, allà al Midwest, universitat de...
Indiana, i ens diuen, no, és que nosaltres tenim 3 orquestres simfòniques. Dius, però 3 allà? No, 3 orquestres simfòniques. I una densitat de programes de formació que això els hi dona un gran avantatge. L'altre, també vinculat amb la universitat, és tot l'element de recerca. Jo crec que això no s'ha mencionat avui i crec que aquí hi ha una gran oportunitat i necessitat de que les universitats d'aquí es posin les piles per ajudar-nos a tots plegats, els que fem arts en salut, a sustentar aquesta pràctica a nivell de desenvolupament d'un corpus teòric i també de l'avaluació. Llavors jo crec que si som capaços nosaltres de potenciar el que no tenim, o al revés, o potenciar el que tenim i millorar el que no tenim, estem en aquesta posició de privilegi. Pepe, des d'una casa meravellosa com la que ens acull avui, però que tots podem intuir quan estem aquí, que és una cosa més semblant a un transatlàntic d'aquells que s'han de girar molt lentament que no a una barqueta d'aquestes de vela que la pots anar fent anar per on pot. Com des de cases així grans es poden afrontar a reptes com aquest de dir, escolta'm, ara estem notant allò que deies, que això està passant, això ens està arribant. Potser és fent aquest camí que pot servir d'exemple a tots aquests altres museus que deies l'altre dia, que deies fa una estona que l'altre dia es van reunir i van dir, hosti, tothom té ganes d'entrar a treballar en les Arts in Health. És això, és fent aquestes petites, ser valent i fer aquestes petites proves i de la prova-error n'anirem sortint? Sí, jo també diria, això que ha dit la Marta, diguem, això del dinosaure, jo en lloc de transatlàntic dic dinosaure sempre perquè tinc un punt afegit una mica no d'antic, però alguna cosa d'això hi ha. Però té un avantatge molt gran que és la multidimensió. Jo quan la Marta deia tot suma, aquí hi ha un exemple molt bo que és, hi ha un centre d'estudis i de recerca, hi ha especialistes de tot el món, jo que sé, que estudien el romànic, i hi ha 1 milió de persones que van a veure el romànic. I el 99,9 són especialistes, però el veuen i avui el veuen de la seva manera. Una cosa que el museu impulsa és el museu com a lloc per la pràctica de les arts. I, clar, no cal barrejar-ho. O sigui, és una dimensió més i és una dimensió afegida i funciona molt bé. Perquè és veritat que és una via d'empoderament estupenda, com deia el Toni. Qui s'hi dedica professionalment i té un talent i té unes condicions per arribar on arriba i no cal barrejar-ho amb qui a lo millor li serveix per alguna altra cosa. És a dir, jo la figura de l'artista sí que la veig. O sigui, el Pere Jaume és un senyor que veu coses que nosaltres no veiem. I mira on nosaltres no mirem. I fa les preguntes que nosaltres no fem. Llavors, el museu li és molt útil, el Pere Jaume, perquè realment ens gira el museu del revés i després les seves ulleres els hi donem a la gent. Mira, si vols veure el museu del revés, posa les ulleres del Pere Jaume. És a dir, que aquesta funció hi és. Però la contrària també, que és que aquí on esteu sentats es posa un model i es posa un carrito aquí amb unes pissarres, no sé què, i el dissabte hi ha 300 persones aquí pintant. El que volen, com volen, de la manera que volen, ni bé ni malament, i això també funciona. Llavors, en les bèsties aquestes grosses, el que és important és tantes dimensions com calgui si són reals, si responen a un interès, a una voluntat, a una oportunitat, a un col·lectiu. I això en el museu el que estem fent és escapçar-ho per aquí. Que se'ns coli ara la salut aquí és fantàstic perquè jo ho haig de dir amb tota franquesa que mira que ens trenquem el cap amb aquesta obertura social, hem fet de tot en els plans comunitaris i tal, no vam veure venir la cosa de les arts i salut, en aquest sentit mèdic i tal, no la vam veure venir, no la vam anticipar. Vam veure que ho fotien uns del Canadà i vam dir, hòstia, això també ho volem fer. Copiar el bo també està molt bé. I tant. No cal inventar la pólvora si algú ja l'ha inventat. Al contrari. Després tu ja fas la teva. I quan copies ja t'inventes altra cosa, que per ser és el que feia el Picasso, copiar tothom. Passa que era boníssim copiant. Era un bon copiador. I per això on t'estàs. Sempre diuen que la creativitat és agafar dues coses conegudes i fer-ne una de nova, no? A partir d'allò que ja saps. Ni un instant. Teniu alguna pregunta, alguna intervenció, algú del públic? Sí? No sé si tenim un micròfon i si no... Perfecte. Com que tenim mascareta, només amb el protector i ja està. Digues, si ens dius qui ets, sisplau. Sí, jo soc pediatra, treballo a l'Institut Català de la Salut i m'ha agradat molt la primera mesa perquè ha quedat molt patent que el sofriment o l'esgotament dels professionals no ve d'arrel de la pandèmia, sinó que estaven molt més cansats
abans. Per això vam fer una huelga molt important. I aleshores després ha arribat la pandèmia, que en el cas del pediatre ha sigut com una mica de descans, i estem contradictoris perquè estem contents perquè els nens petits van deixar d'anar a la guarderia i ho van passar molt bé perquè els pares van entendre que són pares i els nens van entendre que tenien pares, i després els nens una mica més grans no podien sortir al carrer perquè només podien sortir les mascotes, els gossos i els carritos de compra i així, i els pediatres van descansar. Estem molt agraïts al coronavirus perquè no ha fet mal als nens, i volia dir que per fer comunitària i per fer promoció de la salut és molt important començar a fer-la des de petits, perquè els enfermos de salut mental s'han passat molts anys aïllats, amb autoestigma, i ho han passat molt malament, i s'ha de fer molt de treball amb ells, se'ls ha d'acompanyar i tot això, però penso que la salut mental infantil-juvenil és encara més important, perquè aquests nens seran els adults, i per fer nosaltres, com pediatres, atenció primària, que som el primer escaló, no? I que afortunadament tenim nens bastant sans, molt més sans que als Estats Units, que no, afortunadament no ens semblem ni en el nostre sistema de salut ni en la nostra, no sé com dir-ho, educació. Jo volia dir que per fer això els professionals de salut hem d'estar treballant allà, i el que està passant a l'ICS, del qual jo formo part i estic molt contenta d'estar, és que gairebé no tenim professionals perquè estan de baixa. Estan de baixa perquè s'han esgotat, s'han cansat, però és que ja venien molt cansats. Estem molt agraïts a tots els museus i a totes les iniciatives culturals que han hagut per fer allò del recuperar, que abans de marxar la doctora Cabezas he pogut parlar amb ella i estic segura que aquest compromès enfront a la cultura és molt potent, però que no es tracta tant de fer recerca, que és molt important, que és aquest 5è punt, sinó d'apropar de veritat a veure com ho dic, la salut i la cultura, que és una mica el mateix, no? Perquè nosaltres quan naixem som sants en principi, no? I també som cultos, no sé com dir-ho, vull dir, som el mateix, som una persona, no? Això. Molt bé, moltes gràcies. Alguna intervenció més des del públic? És una mica tard i tenim ganes, són les 2. Per tant, fer només una última reflexió a mode de clausura, a nivell de, sobretot, primer, agraïment a totes les entitats, a totes les institucions que avui han col·laborat i que han col·laborat al llarg de tot aquest període que portem, des del 2018, en què es va crear la Fundació Arts in Health International Foundation aquí a Barcelona, amb aquesta vocació internacional per ajudar-nos a tirar endavant amb aquest projecte, i sobretot en aquests darrers mesos amb l'Arts Against Covid, amb els premis que es van poder celebrar el mes d'abril. Dir-vos que de cara a l'any vinent, de cara al 2022, continuarem amb aquesta iniciativa d'Arts Against Covid, bàsicament perquè aquesta sessió d'avui ho és. Hi haurà una altra sessió, avui hem estat molt enfocats en una sèrie d'àmbits que ampliarem, però entenem que, com deia la doctora Cabezas abans, això encara en tenim per temps, i per tant aquest àmbit creiem que és l'àmbit en el qual podem fer més incidència. Aquesta iniciativa d'Arts Against Covid continuarà l'any vinent i continuarà també amb la seva vocació dels premis i amb la seva vocació de finançament d'iniciatives de caràcter cultural vinculat a la salut, d'Arts in Health. A més, durant el primer trimestre de l'any vinent publicarem el primer repositori internacional de projectes d'Arts in Health. Com deia el PPCR fa un moment, hem de saber copiar aquelles coses que són bones. De fet, el coneixement i la recerca venen d'aquí, de saber qui fa coses bones, de poder-les aprendre i de poder-les compartir. Encara ens costa molt, i nosaltres portem des del 2018 organitzant, captant, coneguent, i per fi ara podrem començar a fer públic aquest repositori perquè tothom pugui agafar aquelles bones pràctiques i les pugui adaptar, i a més
i si tot va bé, aquestes bones pràctiques que adaptarem a casa nostra, llavors les publicarem en aquest repositori perquè d'altra gent d'altres llocs del món també les pugui agafar i les pugui aplicar en els seus àmbits, dels museus, dels teatres, dels auditoris, de l'àmbit, diguem-ne, de la creativitat més oberta, a l'escola, a l'àmbit de la tercera edat, en l'àmbit de la salut mental i en tots els altres àmbits. Per tant, al primer trimestre tindrem aquest repositori d'Arts in Health. En el segon trimestre llançarem uns serveis d'avaluació. Si nosaltres diem que hem d'ajudar a avaluar des de la Fundació, el que farem serà també de mitjancers, per ajudar a que aquestes iniciatives d'Arts in Health, que ja prou feina tenen les institucions, ja prou feina tenen els àmbits de cultura, sobretot del país i de salut del país, com per poder sobrefegir-los una capa més, un pes més d'avaluació, posem-ho fàcil, posem eines, no és qüestió de crear una ISO, però és qüestió de crear una mena de segell de qualitat que et permeti poder avaluar aquelles pràctiques que es fan seguint criteris professionals i que a més llavors es poden compartir perquè hi ha molts grisos en aquest terreny i per tant intentarem que aquests grisos cada vegada ho siguin menys i poder definir millor quines són aquelles bones pràctiques i per tant avaluar. Per tant, en el segon trimestre llançarem aquest servei d'avaluació. En el tercer trimestre ens fa molta il·lusió també poder anunciar avui que estrenarem el primer postgrau que hi haurà a l'Estat i també a la Unió Europea, perquè el Regne Unit ara ja no és Unió Europea i per tant podem dir que serà el primer de la Unió Europea d'Arts en Salut amb la Universitat Pompeu Fabra i amb altres socis. Per tant serà un postgrau especialitzat en Arts i Salut dins l'univers de les humanitats de la Universitat Pompeu Fabra. Serà el primer postgrau que hi haurà tant a l'Estat com a nivell de la Unió Europea i finalment també, i ens fa il·lusió perquè tot i que ja ho hem explicat, avui estem en aquesta casa i és una casa en la qual hem trobat molt bona acollida i molt bona sensibilitat des del principi, conjuntament amb el Museu Nacional, aquest projecte que li diem Hub Lab en el tercer trimestre, que d'alguna manera vindrà a seguir allò que dèiem en la taula de l'inici, que, ostres, moltes vegades, quan parlàvem del projecte de la Vall d'Hebron, moltes vegades l'hospital o els entorns, diguem-ne, vinculats a la salut són entorns on sempre pots anar-hi tornant perquè et trobes aquella mateixa gent, però què passa quan es fan aquests programes en museus o en espais de cultura? Que quan s'acaba el programa potser després ens queda un petit espai buit, que això no passi, i que aquest espai també hi sigui de forma permanent i que per tant totes les persones que participen en aquests programes d'Arts in Health puguin trobar espais permanents en aquests entorns. Evidentment, sempre s'han de fer proves i ens ve molt de gust poder-la fer aquí i per tant aquest Hub Lab, aquest espai, el tindrem de forma permanent a partir del tercer trimestre. Per tant, continuem amb Arts Against Covid, tindrem el repositori internacional de projectes, els serveis d'avaluació, el postgrau i el Hub Lab aquí al Museu Nacional i per tant ens fa molta il·lusió poder-vos-ho anunciar, agrair-vos a tothom, la vostra presència, la vostra participació, el vostre temps, dir-vos que tot això que ha passat avui aquí s'editarà en les diverses càmeres que ho hem gravat per poder tenir uns bons vídeos, perquè la nostra vocació com a fundació és compartir, és unir, és trobar persones que estiguin interessades en fer més fort l'univers de les arts i la salut. Moltes gràcies i que us vagi molt bé la resta del dia.